El mes de novembre passat, un equip d'operaris com aquest va començar a extreure el formigó que, abocat de manera il·legal, s'havia solidificat al fons de les clavegueres del Poblenou. El resultat n'han estat 300 tones de residus extrets de manera gairebé artesanal. Són feines molt manuals, a base de martells que van picant el formigó i amb els camions o inclús amb carrets el anem traient cap a fora i el anem portant a un abocador autoritzat. Això amb altres jocs de la ciutat doncs, no té conseqüències massa importants perquè hi ha molta pendent, la ciutat dependent, Barcelona, no? Hi ha molta pendent en el clavegram, però això en el Poblenou és especialment significatiu perquè això no hi ha qui ho aboqui, i per tant, a més, fa de retenció, de fet, fa de pressa, no? La majoria del formigó prové de les nombroses obres que s'han fet a aquest sector de la ciutat des d'abans dels Jocs Olímpics del 92 i que anys després han acabat estancant les aigües i provocant males olors. Un cop extret el formigó, els equips treballen ara en l'extracció de més de 1.000 tones de sorres, que també s'acumulen en aquest sector pel poc pendent. Això és un camió d'aspiració pneumàtica, succiona tot el residu a través de l'aire, com si fos un aspirador de casa. A finals de maig s'hauran netejat un total de 30 quilòmetres de clavegueres, col·lectors primaris, embornals i tubs, en una acció excepcional que no s'havia fet fins ara.